A continuació té la paraula el senyor Benet Salellas, de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Senyora presidenta, primer em toca fer una acotació que no portava preparada, però que davant de la ignorància històrica, gegant, immensa, sobre la que alguns a més pretenen fer el fatxenda, tocarà que d'altres, amb humilitat, recordem que les institucions d'aquest país d'autogovern no es recuperen amb la Constitució, que es van recuperar abans. No li devem res a la Constitució, res, nosaltres. Estudiï història, senyora Levy. I tornant al tema de la moció, que és el títol que porta per títol Solidaritat, Igualtat i Unió entre tots els espanyols, sí que m'agradaria deixar clar que sobre solidaritat i igualtat, doncs evidentment són idees o són conceptes que podem compartir, no tenim cap inconvenient. Segurament els entenem de manera molt diferent al que els entén Ciutadans, però sí que he de dir, com en principi, que ens resulta sorprenent haver de discutir quan es parla de solidaritat, igualtat, en el títol d'aquesta moció, i d'Unió dels espanyols. I sí que he d'explicar el motiu de la nostra sorpresa, sobretot per deixar clar, i aquí ja contesto altre cop la senyora Levy, en el sentit que nosaltres no som espanyols. Jo, senyora Levy, jo no sóc espanyol. I a mi cap exèrcit, cap tribunal constitucional, cap llei, cap rei imposat per Franco no em dirà ni m'imposarà què sóc o què deixo de ser. I jo no sóc espanyol. Per tant, aquesta moció sobre la solidaritat i igualtat entre els espanyols, doncs està molt bé que els espanyols discuteixin sobre aquesta qüestió de la solidaritat i la igualtat. Però realment aquest Parlament és una qüestió que li és francament aliena. Però en qualsevol cas em centraré en el nucli de la seva moció, perquè sí que ens interessa entrar a discutir en aquesta tribuna una fal·làcia ad nauseam que l'unionisme de forma constant ve repetint, no? I és la qüestió de la majoria social. I l'hem de discutir perquè les dades electorals que van portar el 27 de setembre deixen molt clar, i ho repetirem també, diguem-ne, en aquesta contestació, aquesta fal·làcia que vostès pretenen a base de repetir una mentida que es converteixi en veritat, però els resultats estan allà, vostès, l'unionisme, PSC, Ciutadans, PP, no van obtenir un 52% dels sufragis. Deixin de parlar de la majoria social perquè vostès no van obtenir un 52%. Vostès van obtenir concretament un 39,17%, que és inferior al 39,54% que va treure Junts pel Sí i que si sumem a la CUP arribem fins al 47,7%. Per tant, en termes plebiscitaris, tenim un 39 versus un 47%. Per tant, no ens parlin de majoria social, perquè la majoria social en aquest país és molt clara. I no sumin el 52% Catalunya Sí que es Pot, perquè Catalunya Sí que es Pot va abstenir-se en el plebiscit. I perquè fins i tot en algunes circumscripcions com la meva, alguns candidats van arribar a plantejar que eren independentistes. Per tant, seria un frau que vostès comptessin a Catalunya Sí que es Pot en el bloc unionista. No només a Catalunya Sí que es Pot, sinó a altres partits que ni tan sols han obtingut representació en aquesta cambra, com el PACMA, que va obtenir 40.000 vots. I vostès, quan sumen el 52%, sumen els vots del PACMA a la bancada del no, i el partit animalista no ha sumat el no. No ha sumat el no. Per tant, deixin de fer trampes al solitari, que la majoria social d'aquest país és molt clara. La majoria social d'aquest país, i no m'interrompin, sisplau, té, a més, en el vot exterior una altra representació que vostès no citen mai. L'exili econòmic català, les persones que han hagut de marxar d'aquest país perquè les condicions econòmiques que els governs del Partit Socialista i el Partit Popular, que s'alternen a l'Estat espanyol, per cert, Partit Socialista i Partit Popular, obtenen el 27 de setembre menys d'un 25% dels vots en la contesa electoral, menys d'una quarta part, concretament un 21,24%, però a l'exili econòmic català saben a quant ascendeixen els vots de Junts pel Sí amb els vots de la CUP? No la donen mai vostès aquesta dada, no la donen mai. Arriba al 63,7% aquesta majoria social favorable a la independència. Per tant, deixin de fer-nos trampes, deixin de construir fal·làcies ad nauseam i comencin a participar en aquest procés en el que, evidentment, aquesta majoria social, conjuntament amb la majoria parlamentària que representa, tirarem endavant amb lleis, tirarem endavant amb una nova institucionalitat, amb una nova legalitat, en la que els insisteixo que si tenim finalment una Constitució, no serà una Constitució feta per set homes fumant puros amb sorolls de sabre de fons, sense reis imposats per dictadors i, sobretot, sense lleis que s'hagin d'obeir per por,
la por la passarem també a la història, perquè les lleis que construirem en aquest país seran lleis fruit del consens i assumides per convicció. Per tant, obrim aquest procés constituent, aixequem la República Catalana i també, en record de la Muriel Casals, construïm aquesta república. Moltes gràcies.